Satranya va néixer fa 18 anys i va néixer com eren molt joves i era, bueno, ens trobaren gent que tenien coneguts en comú i un dia parlant que volien fer coses per a canviar el món o per a millorar el món sense tenir molt clar què volien fer. Però la veritat és que a poc a poc, de les inquietuds de cada persona que està en Soterranya, que passa per Soterranya, al final s'ha adreçat cap a un puesto. Per exemple, a mi el tema de la mobilitat m'interessa molt, veia que la bicicleta era una eina de transformació social i vaig començar el tema de la bici. Alejandro, per exemple, el tema de la discapacitat i de la inclusió. Victoria, el tema de l'educació. I per ahí es començaren a treballar diferents àrees fins a conformar el que és avui en dia. Una associació social que es dedica a intentar transformar el nostre món, o almenys el nostre món més proper. El projecte de Bicis per a Totes és que de la mà d'un grup d'amics, del col·lectiu d'AMA de València i col·lectiu Soterranya, que en Jèrica, en el riu Palància, trobaren una bicicleta i la llevaren per llevar el residu del riu, vamos, i s'arreglar i se l'entregar a una persona que necessitava la bicicleta per a moure. I d'ahí, d'eixa bicicleta, foren dos, tres, i al final ha acabat en les 1000 bicicletes que hem entregat. El que fem més en el barri és obrir finestres al món. D'una manera, veure que el món és ample i que al final cadascú és amo del seu destí i que ells i elles, els xiquets, els menors, són capaços d'arribar a on vulguin. No? You got the sky on my fall. They'll say that you might lose it all.